Buen día. Como presidente de Nueva Economía Forum, tengo el placer de darles de nuevo la bienvenida a la Tribuna Cataluña del Forum Europa, que organizamos con la colaboración de Asistencia Sanitaria y Red Eléctrica de España. Hoy tenemos el especial placer de recibir al señor Hortará, de la Bolsa de Barcelona, y el honor de que haya aceptado presentarlo el ministro Piqué, que tiene la palabra. La tribuna es suya. Bé, molt bon dia a tothom. Estimat doctor Hortalà, per mi és un plaer acceptar aquesta invitació a tribuna i del Fòrum Europa per fer aquesta presentació, que forçosament ha de ser breu perquè a qui li correspon el protagonisme, com és natural avui, és el doctor Hortalà. Jo els haig de dir que per mi és una satisfacció i un honor personal, perquè la meva vida professional ha estat molt lligada sempre al doctor Hortalà. Ell ha estat el meu professor i el meu mestre, em va dirigir la tesi doctoral i per tant té molt a veure amb el que jo he fet en posterioritat i li dec moltes coses. Per tant, m'agrada especialment avui poder fer aquesta presentació. Vostès saben que el doctor Hortalà és catedràtic de Teoria Econòmica de la Universitat de Barcelona, si no recordo malament, el més jove de la història, que va aconseguir la càtedra més jove. Ha estudiat Economia i Dret a la Universitat de Barcelona, doctorant-se en Premi Extraordinari. Fins aquí hi ha algunes semblances, però a partir d'aquí ja les diferències són evidents, perquè ell ha seguit una carrera acadèmica extraordinàriament fructífera. És diplomat en diferents universitats estrangeres, doctor en Economia per la London School of Economics and Political Science, és membre de la Real Acadèmia de Ciències Econòmiques i Financeres i també de la European Mathematical Society. Bé, en l'àmbit acadèmic, jo diria que el doctor Hortalà té tres projeccions. Una és la projecció acadèmica, l'altra ha estat la projecció política i després té la projecció professional. I en l'àmbit acadèmic ho ha estat pràcticament tot. Ha estat degà per dues ocasions de la Facultat de Ciències Econòmiques, ha ocupat diferents càrrecs a la Universitat de Barcelona i en el Consejo Superior de Investigaciones Científicas, és autor de llibres, treballs i articles de la seva especialitat, publicats en revistes nacionals i estrangeres, i és director d'una revista en la que jo vaig col·laborar durant un cert temps, Quadernos d'Economia, i que recordo amb molt agrat. És membre del Consell Assessor de la Universitat Autònoma de Madrid i del Claustre de la Universitat de Barcelona. Per tant, el doctor Hortalà és un professor. És un professor. Jo sempre, com ell sap, li he dit doctor Hortalà, que això és una cosa molt barcelonina, això no es diu a Madrid. A Madrid seria el professor Hortalà. Però el doctor Hortalà és un professor. És un acadèmic amb tot el contingut de l'expressió i és un professor inquiet. En el sentit més positiu, és un professor iconoclasta. I al doctor Hortalà li agrada provocar. Vostès el coneixen i saben que és així. En maig del 68 diríem que li agrada épater les bourgeois. I això és una característica molt positiva, perquè el doctor Hortalà no accepta mai ni els tòpics ni els llocs comuns, sinó que sempre pregunta o sempre posa en qüestió determinades coses que s'han pogut instal·lar ja en el discurs políticament correcte. Jo crec que ens interessa molt aquest tipus d'actituds, sobretot en aquests moments, en els que el pes dels discursos políticament correctes és tal que qualsevol heterodoxia immediatament és contestada. Jo crec que ens convé que hi hagi heterodoxes, ens convé que hi hagi gent que provoqui que pensem més enllà del pensament normalment instal·lat. Probablement aquesta característica li ve d'aquesta de la Garrotxa. Jo també soc de Vilanova i de vegades ens agrada provocar. A Vilanova va néixer el president Macià, que també era un personatge peculiar. Però jo crec que aquesta voluntat de defugir els tòpics és, com deia, extremadament positiva. En l'àmbit polític ha ocupat càrrecs executius i representatius en l'àmbit institucional. Vostès ho saben, Esquerra Republicana a Catalunya, però ha estat, des del punt de vista institucional, regidor de l'Ajuntament de Barcelona, membre del Parlament i conseller d'Indústria i Energia del Govern de la Generalitat. Allà vaig tenir la gran sort, juntament amb l'Anna Virolés, de compartir aquella etapa amb ell. Ell em va nomenar director general d'Indústria i novament va influir sobre la meva trajectòria professional d'una manera extraordinària. Les coses a mi em van canviar en funció d'aquest nomenament, que jo li agraeixo particularment perquè vaig aprendre moltes coses. I després sí que haig de dir que el doctor Hortalà sempre ha tingut una frustració i em perdonarà ell si ara la verbalitzo públicament. El doctor Hortalà sempre ha volgut ser governador del Banc d'Espanya.
I la veritat és que hagués estat un gran governador. També és cert que ara ja té menys al·licient, això. Probablement ara ja ha abandonat aquesta, perquè ara, home, ja està molt bé, no?, tots els mecanismes de supervisió financera, però la política monetària ja es porta des d'un altre lloc. I després, en l'àmbit professional, ha estat conseller d'empreses del sector públic, del sector privat, i a l'actualitat és conseller de Bolses i Mercados Españoles i, com tothom sap, presideix la Borsa de Barcelona. Per tant, estem davant d'un activista que des d'una profunda intel·lectualitat doncs ha desenvolupat una intensa i fructífera carrera acadèmica, política i econòmica i empresarial i financera. I jo crec que avui és particularment interessant que ens expliqui com ell veu la crisi, que és una crisi de tot tipus. Hi ha una superposició de crisis entre la crisi immobiliària, la crisi derivada de la gran volatilitat dels mercats en els mercats de matèries primes, això que els economistes en diem xocs d'oferta, però hi ha fonamentalment una crisi del sistema financer global. Ell és, per tant, una veu molt i molt autoritzada. Ha estat, com els he dit, el meu professor i el meu mestre, i avui entendran per què jo el continuaré sempre qualificant així. Doctor Talà, té la paraula. Bé, bon dia, senyores i senyors. En primer lloc, reconèixer el gent del Fòrum d'Economia el que m'hagin convidat aquí per oferir-los aquesta xerrada. I en segon lloc, i d'una manera molt especial, a Josep Piqué, en Pep Piqué, per la presentació que ha fet. Efectivament, el Pep Piqué i jo un dia vam tenir relació de professor-alumne, de mestre-deixeble. Avui tenim una relació cordial en l'àmbit professional i realment, escolti'm, jo podria afegir moltes coses de les que ha dit, matitzant-les en un sentit o en un altre. És veritat que el Macià va néixer a Vilanova, però el primer president de la Generalitat de Catalunya va néixer a Olot, que va ser en Fontanella. I aquí té un carrer, cosa que no té Olot. Ah, no, sí que el té, és veritat. També podria dir que és veritat que m'agradava ser governador, o m'hagués agradat ser governador del Banc d'Espanya, tampoc hagués importat ser president del Santander, per exemple. No? Però el governador del Banc d'Espanya m'agradava, ara ja no és el mateix, m'agradava perquè el governador signava els bitllets. I a mi allò de dir el Banco d'Espanya pagarà el portador i firmat Joan Hurtado hagués agradat molt. Però no va ser possible. En fi, escolti, vinc a parlar-los de la situació actual. Quan em van demanar de fer aquesta xerrada, els vaig dir de què parlaré, home, de la crisi. Podríem parlar d'altres coses, però els parlaré de la crisi. Els parlaré de la crisi perquè, bé, és el que en aquests moments condiciona en gran mesura el comportament i l'activitat de tots nosaltres. La crisi és una conseqüència lògica a la vida econòmica. L'activitat es manifesta en fases d'expansió i fases de contracció. I realment doncs, això és així, però quan succeeixen les contraccions, i particularment si són aprofundides, les conseqüències són molt greus i els problemes també. Per tant, els vull parlar d'això i els vull parlar dels estudis que sobre aquest particular hem fet des dels serveis de la Borsa de Barcelona, en el sentit d'analitzar una qüestió ben normal, que és la possibilitat de conèixer quan es tocarà fons, és a dir, quina és la profunditat de l'actual crisi, i d'altra banda, doncs, intentar avaluar el més acuradament possible la durada. És veritat que per fer aquest tipus d'anàlisis els inconvenients, les disfuncionalitats són importants, perquè home, intentar preveure aquest tipus de coses és complex. Els economistes
hem après molt, sobretot des de l'última gran crisi que va ser l'any 29. La macroeconomia s'ha refet a partir dels anys 30 d'una manera molt significativa, però tot i així els nostres pronòstics no acostumen a ser prou reeixits. Per això es diu que un economista és una persona que demà estarà preocupada perquè allò que va dir ahir no s'està complint avui, o en qualsevol cas el que és el mateix, que ens passem la meitat de la vida fent pronòstics i l'altra meitat intentant esbrinar perquè els pronòstics que hem fet no han estat encertats. Però, malgrat aquest risc, jo faré uns pronòstics. I aquests pronòstics es basen en les següents consideracions. En primer lloc, és evident que per analitzar una situació econòmica el passat és rellevant. A vegades per prendre decisions, com sap molt bé el doctor Piqué, que sobre això va fer la seva tesi doctoral, a vegades per prendre decisions un no té tant en compte el passat com les possibilitats de polítiques futures, és a dir, el que es coneix per expectativa racional. Però en aquest cas, en el cas concret del que els vull explicar, el passat té un pes específic perquè condiciona en bona mesura el que d'una manera seqüencial va succeint en el món particular de l'economia. Bé, aquest gràfic mostra l'evolució del mercat americà i del mercat espanyol, el primer tipificat amb el Dow Jones i el segon per la Borsa de Barcelona, pel que fa a l'evolució de les respectives cotitzacions. I s'observen cinc fases que són cinc crisis borsàries importants, les grans cinc crisis borsàries del segle XX, a partir del XXIX. Abans també hi havia algunes altres, sobretot arran de la Primera Guerra Mundial. Però aquestes són les més significatives. La del 29, la del 57, la del 73, la del 87, la del 2000. És important adonar-se primer una certa similitud. Una similitud que, com veurem després, va integrant-se a mesura que el temps passa i la globalització es consolida. La crisi del 29 és molt coneguda, la del 57 també, la del 73 encara més, la del 87 relativament i la del 2000 doncs també. És important adonar-se que en totes aquestes crisis borsàries l'origen de la crisi no neix a la borsa, sinó que creix com a neix com a conseqüència d'un desajustament sectorial, ja sigui el sector immobiliari, ja sigui la restricció en el comerç mundial, ja sigui la pujada del preu del petroli amb el que això va suposar de xoc d'oferta, ja sigui la fallida d'algunes institucions de crèdit, particularment les saving house americanes, ja sigui la bombolla de les noves tecnologies. Cada una d'aquestes particularitats està associada successivament a cada una d'aquestes crisis. De tal manera que, si s'analitza en profunditat, s'observa que normalment, quan hi ha una crisi sectorial, un desajustament sectorial, si aquest desajustament es consolida com a tal, la borsa en rep les conseqüències i si al seu torn la borsa consolida una situació crítica, la resta de l'economia també en rep les conseqüències. S'extén la influència del cicle financer sobre el cicle real. Però és important, i no ho dic en defensa de la institució, és important adonar-se que normalment les grans crisis que pateix l'economia real, influenciades prèviament per una crisi financera, provenen de desajustaments sectorials de més o menys importància, generalment de molta importància. Aquests desajustaments es van acoplant en el temps i la globalització fa que en definitiva hi hagi, doncs, per dir-ho així, una certa i gran compenetració. Tant és així que l'última crisi, la que va des de 2000 fins a 2003, la crisi de les noves tecnologies, doncs gairebé el cicle, anecdòticament,
el cicle i les oscil·lacions són particularment semblants entre el Dow Jones i l'IBEX. Bé, aquest és el primer punt o la primera reflexió que els hi volia fer. La segona reflexió. Cada crisi, naturalment, té les seves característiques pel que fa a profunditat i durada. Si de les 5 crisis específiques del segle XX analitzem en cadascun dels mercats assenyalats la profunditat i la durada, veurem que en el primer cas la situació americana, en el segon cas la situació de la Borsa de Barcelona reflectint la situació espanyola, veuran que, en general, la contracció és més llarga a la borsa espanyola que no a la borsa americana i que la profunditat, en promig, també és més important a la borsa espanyola que no a la borsa americana. La borsa americana va tenir una crisi molt important d'una baixada, la recuperació, com veurem després, va ser llarga, però d'una baixada relativament curta, al voltant de 34 mesos, que va ser la del 29, amb una baixada gairebé del 90%. Aquesta crisi a Espanya va estar poc important i, a més a més, va estar, per dir-ho així, ennegrida per la Guerra Civil. En canvi, a Espanya, una crisi que va durar molt i va tenir una baixada remarcable i que ara segurament, doncs, per les raons que siguin, perquè l'origen és molt diferent, doncs resta relativament oblidada, va ser la crisi del 73, la primera crisi del petroli. No només per la primera crisi del petroli i la subsegüent crisi del petroli, sinó perquè en aquest període s'hi va també instal·lar la transició política. Fixin-se que va ser una crisi que des del punt màxim va baixar un 73% l'IBEX i que va durar al voltant de, vaja, va durar més de 109 mesos. Només el tram descendent. Per tant, d'aquí se'n treu una conclusió clara, i és que les fases contractives són més llargues a l'economia espanyola que a les economies de l'entorn representada per l'economia americana. I a més, no només són més llargues, sinó que en promig són més aprofundides. Què passa amb les fases de recuperació? Doncs gairebé semblant, quelcom de semblant. El gràfic de dalt, aquesta línia tan llarga, és la recuperació de la crisi del 29. En el cas espanyol, la tan llarga és la recuperació de la crisi del 50, de la crisi del 73. Si està ben... Sí, està... No, sí. Bé, en qualsevol cas, què veiem amb les recuperacions? Veiem que les recuperacions, llevat del 29, en el cas americà, són curtes, comparativament, i que tenen una certa acceleració, mentre que en el cas espanyol són llargues, molt més llargues, i es produeixen amb més volatilitat i amb més parsimònia. El fet de que les contraccions de l'economia de la borsa i en definitiva de l'economia espanyola siguin més llargues i més profundes que les de les economies de l'entorn i les recuperacions més llargues, òbviament, dona com a resultat que el cicle econòmic nostre és relativament més llarg que el cicle de les economies de l'entorn. Bé. Com a conseqüència d'això, la repercussió de totes aquestes circumstàncies financeres sobre l'economia real també té, en el cas espanyol, característiques pròpies i, en aquest cas, igualment significatives. Els economistes, sobretot des de, bueno, des de sempre, però sobretot des de començament dels anys 60, en què un assessor del president Kennedy es va inventar una mena de principi empíric conegut després com a llei d'Ockham,
expliquen que les relacions entre producció i fluctuació són significatives en la mesura que normalment les oscil·lacions de l'ocupació són menys intenses que les evolucions de la producció. És a dir, quan el PIB creix, per exemple, el 2% o l'1%, l'atur acostuma a disminuir només el 0,5%. I quan el PIB decreix, per exemple, un 1%, l'atur també tendeix a reduir-se, però en proporció inferior inferior a l'1%. Bé, això és una cosa que ha estat relativament contrastada, observada en la majoria de països. Doncs bé, a Espanya això no és així. A Espanya, la llei d'Ocun manté una asimetria molt preocupant i que realment els gestors de la política econòmica l'haurien de tenir molt present. Perquè l'ocupació augmenta més que proporcionalment en les expansions i es redueix gairebé el doble o el triple en les recessions. És a dir, mentre l'economia va bé, Espanya té com a exponent d'aquesta millora l'ocupació, cosa que els altres països tenen com a exponent d'aquesta millora la producció. I quan l'economia va malament, en lloc de la producció, l'exponent significatiu de l'economia espanyola, a diferència dels altres països que continua sent la producció, en el cas espanyol també és l'ocupació, és a dir, l'atur. Aquest gràfic és revelador. És l'evolució entre el creixement del PIB i el creixement de la taxa d'atur entre 2000 i el primer trimestre de 2009. I explica l'evolució d'aquestes dues relacions a Espanya, a Amèrica, als Estats Units i a la zona europea. Vegin, la línia vermella és l'atur a Espanya, un 17%, en relació a un 8%, i escassament també, bueno, avui sortiran les dades americanes aquesta tarda i és possible que l'atur americà es posi al 9%, però també fins ara al voltant d'un 8%, la zona americana al voltant d'un 8% i a la zona europea fins i tot per sota. Què passa amb la producció? On decreix menys la producció de tots aquests països, o de tots aquests països, efectivament, és Espanya. A Espanya la producció només baixa un 3%, però l'atur puja un 17%. Mentre que a Europa, en promig, la producció està baixant en aquests moments gairebé un 5%, al voltant d'un 5%. Però l'atur escassament està per sobre del 4 o 5%. És a dir, el desfase entre producció i desocupació a l'economia espanyola ocasiona un problema molt greu, amb conseqüències econòmiques, òbviament, polítiques i socials. Aquesta caracterització, doncs, és una dada important per veure per què això passa així. És a dir, per què es dona aquesta hispanoesclerosis, en el sentit de que les rigideses de l'economia no permeten ajustar amb la suficient flexibilitat els desajustaments entre oferta i demanda en el mercat de treball o les implicacions negatives que es deriven dels subministraments dels mercats energètics o les mancances específiques en els sistemes de comunicacions de transports o les necessàries reformes que convé fer en les administracions públiques per abaratir els costos i conferir-los més eficàcia. Tot això caracteritza una hispanoesclerosis que fa que, quan es produeixen desajustaments a la baixa, la principal conseqüència, el principal factor que aplega aquests efectes negatius és justament el mercat de treball i, en conseqüència, l'atur, la gent aturada, la destrucció de llocs de feina i el tancament d'empreses. Per aquesta via, en el gràfic següent,
es pot observar un índex una mica singular, que és l'índex de benestar net. L'índex, els economistes distingim un índex que és l'índex de malestar, que és la suma de la taxa d'inflació i la taxa d'atur. I distingim també un índex genèric de benestar molt barroer, que és el creixement del PIB. Tothom sap que el creixement del PIB no, per ell mateix no engendra benestar en el sentit ampli i genèric del terme, però és un indicador. És un indicador. Doncs bé, aquest índex de benestar net és un índex que hem elaborat nosaltres i que realment què és el que fa? Resta de l'índex de benestar quantitatiu l'índex de malestar, és a dir, de les taxes de creixement del PIB li restem la suma de la taxa de desocupació i de la taxa d'inflació. I què succeeix? Doncs que a partir, de, òbviament, del 2007, que comença la crisi, tots els índexs de malestar baixen, i d'una manera important. Però fixin-se com baixa el d'Espanya. I per què baixa el d'Espanya tan significativament? Si la inflació en aquests moments, l'índex, si l'IPC està gairebé en zona neutral i el decreixement del PIB, malgrat ser decreixement, és comparativament de les zones abans assenyalades el més lleuger, bàsicament per l'atur, és la taxa d'atur el que està donant una acceleració realment espectacular a l'índex de benestar net de la situació espanyola en termes absoluts i comparativament amb la zona europea i en els Estats Units. Naturalment, sempre ha estat per sobre, però tanta distància com ara, vull dir, almenys des de l'any 2000 no es havia produït. Bé, en tots aquests elements, tipologia de les crisis, naturalesa de les davallades, durada de les expansions i contraccions, etc. A continuació, vull exposar-los el resum per anar allà on volia anar des del començament, per xifrar la profunditat i la durada de la crisi financera i, per tant, les seves conseqüències sobre l'economia real. Bé, en aquest gràfic es mostra el promig dels cicles que abans hem estudiat per als Estats Units i per a Espanya. La línia vermella és el promig de les 5 crisis a l'economia espanyola. Tenen una profunditat, la línia verda és la de l'economia espanyola. Tenen una profunditat en promig d'un 60%, més o menys, i una durada de 137 mesos, és a dir, gairebé al voltant d'11 anys. En el cas americà, la profunditat és del voltant d'un 44%, malgrat la incidència important de la crisi del 29, i una durada de 91 mesos, que deu ser al voltant d'uns 8 anys. 8 anys i mig. Per tant, el cicle espanyol és més llarg i més profund. Les fases contractives són més llargues, 55 mesos davant de 23, i les fases de recuperació van des del 55 al 137, en el cas espanyol, i dels 23 als 91 en el cas americà, per tant, en el cas espanyol, òbviament, també, com es veu gràficament, més llarg. Com a conseqüència de la globalització, val a dir-ho, la distància entre la línia vermella i la línia verda tendeix a acostar-se, i com a referència, la línia de punts blava fixa el promig ponderat per volums de contractació entre una i altra trajectòria, la qual cosa ens permet analitzar el següent. Aquest és
Aquest és un gràfic que explica l'evolució fins ara de la borsa a partir del seu punt màxim, tant el mercat americà com el mercat espanyol. El mercat americà a partir d'uns 15.000 i escaig i el mercat espanyol a partir d'uns 16.000 i escaig. Vegin, com ja els he dit al començament, la gran similitud de les trajectòries. Ja de fet, en el món financer, una economia dominant, que és l'economia americana, que les vicissituds d'aquesta economia tinguin a veure o no tinguin a veure directament amb els problemes del país, les repercussions són gairebé simultànies, es podria dir, no? I les trajectòries també. A la crisi actual, des del punt màxim al punt mínim, el punt mínim es va tenir lloc el dia 9 de març d'aquest any i la borsa va començar a tontollar la segona meitat del 2007 amb màxims importants a finals del 2007, el mes de novembre, a partir de llavors en davallada. Bé, aquestes davallades en el cas americà són del 53% i en el cas espanyol del 57%, relativament properes, encara que una mica més intensa l'espanyola que l'americana. Vegin també que el que podríem dir element d'inflexió, en el cas espanyol es produeix, és a dir, la diferència entre el vèrtix verd i el vèrtix negre és molt ampli, és a dir, la crisi actual de moment no és més important en profunditat i en durada que les crisis existents en el segle XX, mentre que en el cas americà aquesta crisi, incloent-hi la crisi del 29, no en conseqüències socials, però sí en conseqüències quantitatives, és més important que el promig de les crisis americanes agudes durant tot el segle XX. És a dir, la trajectòria vermella està més al fons que el vèrtix negre de la trajectòria negra. Vegin també que la caiguda és molt forta i en pocs mesos. 18 mesos en el cas americà, 17 mesos en el cas espanyol. Molt mimètica, però molt curta. És a dir, la contracció ha estat realment allò sobtada. I a partir d'aquí, naturalment, això altera la durada final del cicle econòmic, a partir d'aquesta profunditat altera la durada i configura, com veurem a continuació, en certa mesura, les possibilitats del sol o del terra en aquest procés. Aquest quadre intenta veure, esclar, s'ha de veure comparativament amb l'altre, però el que suposa d'aminoració de durada del cicle com a conseqüència dels impactes mimètics de la globalització. En el cas espanyol passem, recordin, de 137 mesos a 98, en el cas americà dels 99 als 85. I més o menys assimilem la profunditat, el punt mínim, al mateix nivell en un cas i en un altre, perquè com hem vist la crisi actual ha donat davallades de percentatges semblants. Bé, com a conseqüència d'això ja definitivament emmarco el que volia explicar-los com a conclusió d'aquest estudi. En primer lloc, la durada del cicle a l'economia espanyola i en concret a la borsa espanyola. En lloc d'una durada específica d'11 anys, com ha estat tradicionalment en els cicles borsaris, ara nosaltres preveiem una durada concreta del voltant d'uns 8 anys. Uns 8 anys i mig. És a dir, que per tornar a arribar als 16.000 punts d'IBEX
hem d'esperar a finals de 1914, començaments de 1915. Que la davallada ha tingut el seu punt mínim el mes de març d'aquest any, que es manté en una zona, el primer rectangle gris, d'incertesa fins al mes d'octubre. Que octubre i novembre d'aquest any poden ser crucials per veure si realment el sol, és a dir, el terra de la borsa al voltant dels 8.000 punts, amb aquestes oscil·lacions en desviació estàndard per dalt i per baix, es compleixen o no. Però que en qualsevol cas no es pot dir, arran de l'eufòria d'aquestes últimes setmanes, que el sol ja es pugui oblidar. El sol continua sent els 8.000 punts i aquests 8.000 són referents importants almenys fins al mes d'octubre-novembre d'aquest any. Si es consoliden i no se sobrepassen, aquest sol es transformarà, òbviament, en una petita plataforma a partir de la qual pot iniciar-se, a partir de la segona meitat de 2010, un procés de recuperació oscil·lant amb trajectòries volàtils i que, bé, tindrà una durada aproximada d'uns 60 mesos, la qual cosa, doncs, implica una recuperació lenta, complicada des del punt de vista tècnic, del voltant d'uns 6 anys. En resum, la crisi actual té aquesta durada. Des de mitjans de 2007 fins a començaments del 2015, el gruix de la caiguda ja s'ha produït. El terra el fixem al voltant d'un 50% de davallada des de màxims, per tant al voltant de 8.000 punts d'IBEX, amb una reconsideració d'aquest terra en funció dels nivells i de l'activitat que s'arribi financerament i realment durant la tardor d'aquest any, amb una perllongació d'aquest procés d'incertesa fins ben entrat el primer trimestre del 2010, i si això es consolida d'aquesta manera, una trajectòria ascendent d'uns 6 anys de durada, oscil·lant, volàtil, fins a retornar a l'alçada que teníem el mes de novembre, octubre-novembre de 2007, que per l'IBEX era els 16.000 punts. Bé, per acabar, perquè m'estic allargant molt, només dir-los que per intentar solventar aquesta situació, per encarrilar-la, si més no, fa falta alguna acció contundent tipificada en normes de política econòmica. I que també des d'un punt de vista estrictament teòric, jo sóc professor de teoria econòmica, des d'un punt de vista estrictament teòric, avui la teoria econòmica ens aconsella i de fet prescriu dos grans formes d'actuació per solventar aquests temes i intentar estabilitzar a curt termini l'economia. Dos grans formes d'actuació: polítiques d'oferta i polítiques de demanda. Les polítiques d'oferta, com el seu nom indiquen, doncs tendeixen a traslladar el que tècnicament és la corba d'oferta agregada cap a la dreta, en la qual cosa s'aconsegueix més producció i seqüencialment més ocupació i no necessàriament a preus més alts. Però traslladar l'oferta cap a la dreta vol dir, d'acord amb la macroeconomia convencional, fer polítiques estructurals. Polítiques estructurals més enllà de les convencionals sobre educació, innovació, tecnologia, etc., que s'apliquen en qualsevol context i els seus efectes són a llarg termini. Polítiques estructurals que, a més d'aquestes de caràcter convencional, s'han d'endinsar amb la naturalesa dels problemes del país. I és el que els deia abans, polítiques d'oferta en aquest sentit són polítiques estructurals
que menen a reformes en el mercat de treball, menen a reformes en el mercat de l'energia, menen a reformes en el sistema de transports i comunicacions i menen a reformes, entre d'altres també, a l'organització de les administracions públiques, com també els deia, en termes de menor cost i més eficàcia. A banda de les tradicionals d'ofertes sobre educació, tecnologia, innovació, etc. Això, ara per ara, per intentar accelerar aquest procés recessiu, de moment no es té coneixement de què es faci en aquest país. Per l'altre costat, polítiques de demanda. Les polítiques de demanda són polítiques que, com el seu nom indica, també incideixen sobre la demanda agregada actuant sobre tres fronts. Polítiques canviàries, polítiques fiscals i polítiques monetàries. Política canviària no en podem fer perquè l'euro està encomanat a altres instàncies. Tanmateix, no s'ha d'oblidar que, de fet, Espanya i altres molts països han sortit de les crisis anteriors mitjançant processos importants de devaluació. Gairebé de totes les crisis ens n'hem sortit devaluant. Ara això no ho podem fer, però bé, hi ha fórmules imaginatives. S'ha suggerit retocar la quantia de la Seguretat Social, acompanyada d'algunes reformes específiques amb la quantia de l'IVA, o intentar que el sector exportador tingués alguna rebaixa per impulsar justament les exportacions, doncs alguna rebaixa amb l'impost de societats en funció dels volums exportats. Bé, no tenim competències canviàries, però alguna cosa es pot fer en aquest sentit, amb imaginació i voluntat. De moment, d'això no s'ha fet res. Mesures fiscals són dos. La política fiscal es concreta en dues actuacions, o impostos o despesa pública. Els impostos no s'han tocat significativament. Hi ha alguns economistes que segueixen un determinat corrent d'opinió que creuen que els impostos en èpoques de recessió no s'han de tocar, i els que executen la política econòmica d'aquest país són partidaris, pel que sembla, d'aquesta línia de pensament. Aquests economistes argumenten que en èpoques de recessió els impostos no s'han de tocar perquè tot allò que suposa la rebaixa d'impostos amb major disponibilitat de renda disponible fa que la gent no gasti més, sinó que estalviï més, perquè encara que en aquell mateix moment no estigui aturada, té la possibilitat a curt termini d'estar-ho. Bé, en el cas de l'economia espanyola és possible que sigui així. En termes generals això no acostuma a ser així, i la política fiscal sustentada en els impostos és important per combatre les recessions. Bé, aquí aquesta política, per les raons que sigui, no es fa, i en canvi es fa l'altre vessant de la política fiscal, que és l'endeutament, el deute públic, la despesa pública via endeutament. És la gran política que es fa. El gruix de la política anticrisi que desplega el govern d'Espanya és política bàsicament de despesa pública, molt keynesiana, molt ingènua i molt tancada només en aquest context, i per tant amb una certa falta d'imaginació, amb una certa falta d'imaginació i de capacitat d'incidir d'una manera efectiva sobre els problemes que ens caracteritzen. Queda també l'altre element, política canviària, política fiscal, tercer element, política monetària. No podem fer política monetària. Això ho fa el senyor Trichet, que de moment ens manté la taxa d'interès a l'1%. Que bé, tal com estan les coses, jo crec que no és desencertat. Però no podem fer política monetària, però sí podem fer política creditícia. Per què no s'instrumenten per part, en aquest cas, de l'autoritat monetària, per què no s'instrumenten regulacions no necessàriament intervencionistes de tipus obligatori sobre el crèdit? Els economistes sabem que els grans propagadors de les expansions i les recessions econòmiques, el gran propagador és el crèdit.
A les pensions, l'excés de crèdit exagera l'expansió d'aquesta fase. I el crèdit, la mancança de crèdit en les fases recessives, empitjora la situació de l'economia ja de per si dolenta. Per tant, home, intentar una política de crèdit a partir de la regulació d'algun coeficient mitjanament habilitat i no obligant necessàriament que aquest crèdit es transformi en crèdit si les raons de solvència no són les adequades, però sí que pugui servir per altres tipus de finançament, sí que seria una solució, perquè s'ha de convenir que fins ara les mesures de caire financer, el fons d'adquisició d'actius immobiliaris, els avals a l'emissió de deute per part de les entitats financeres han servit, i segurament amb molta utilitat per a aquestes entitats, malgrat l'escassa participació en el fons d'adquisició d'actius, perquè dels 50.000 milions en què se'l va dotar, fins ara tan sols se n'han aplicat 17.000, però en qualsevol cas això no ha servit per alleugerar unes necessitats importants que té l'economia en aquests moments, que són, per dir-ho allò curt i ras, les necessitats de caixa. Les empreses no reclamen fons en aquests moments per fer grans inversions, estem en recessió. Les empreses i les famílies necessiten fons per funcionar, necessiten tresoreria, necessiten en definitiva capacitat de circular. I això, aquestes mesures, ara per ara, no han propiciat que s'arribi a aquesta situació. Per tant, centrar tota la política estabilitzadora, és a dir, en aquest cas anticíclica i d'empenta per la recuperació només en la despesa pública, òbviament que és important, però és prou insuficient. És prou insuficient i, a més, a llarg termini contraproduent, perquè l'excés de despesa pot provocar, òbviament, inflació, pot provocar dèficit comercial per al problema dels dèficits bessons i pot provocar, segurament, el que també els economistes entenem per la histèricis del mercat de treball, és a dir, un augment encara més redundant de les tasses d'atur que en aquests moments caracteritzen amargament la problemàtica de l'economia espanyola. Molt bé, senyors, això és el que els volia explicar. He estat molt llarg, els demano excuses i, òbviament, els agraeixo de debò l'atenció que m'han prestat, tornant a agrair als organitzadors del Fòrum Europa doncs l'amabilitat que han tingut de convidar-me i molt especialment Josep Piqué, la seva presentació, que si bé ha dit que jo era el seu mestre i el meu deixeble, que això és veritat, també és veritat que sovint, no sovint, d'en tant en tant, els deixebles acostumen a superar els mestres, si no en tot, amb algunes coses. Moltes gràcies. Molt bé, doncs si li sembla passem tot seguit al col·loqui que hi ha moltes preguntes. A més a més bastant diferents. A veure, per començar, quasi per al final de la seva intervenció, hi havia una pregunta referida a l'excés de despesa pública i a l'acumulació de deute que podia, li demanaven si pensava vostè que podia conduir amb un procés d'inflació certament preocupant, ja més o menys sí, ho ha dit, sí, no sé si vol afegir alguna cosa més. No, és evident, sí, això òbviament que portarà al meu entendre a una inflació important, de la inflació bàsica, la que computa l'IPC normal, amb independència de que la pujada dels preus de les matèries primeres, que vull dir, ja comença a observar-se, particularment pel que fa al petroli, està condicionant també la subjacent. Bé, fixin-se que la gran despesa pública que nosaltres estem fent, de moment l'estem fent amb endeutament.
L'apel·lació d'aquest endeutament, de moment, també sembla que el gruix recau sobre l'estalvi nacional, més que sobre el recurs dels mercats financers internacionals. Les xifres no són, almenys jo no els disposo prou acuradament, però sembla que això va així. En el cas americà, la despesa pública s'està financiant mitjançant senyoratge. Senyoratge vol dir donar-li la maquineta. Això provocarà, òbviament, en l'economia americana una inflació a mig termini molt important que s'expandirà d'una manera o d'una altra a la resta dels països d'influència. Ara bé, totes aquestes conseqüències són molt negatives, però l'única qüestió possiblement a curt termini que tinguin positiva és el fet que no hi haurà deflació. No hi haurà deflació. És a dir, no experimentarem un procés deflacionari com des de començament dels anys 90 està experimentant l'economia japonesa. Vaja, això és el que em sembla a mi. Bé, a part de la despesa pública, un altre eix, com a mínim, diguéssim, teòric, per fer front a la crisi de l'actual govern, és canviar el model productiu, inclús per llei. No sé què en pensa vostè d'això. Hòstia, doncs no en penso res. No ho sé, què vol dir canviar el model productiu? No ho sé, què vol dir? Vol dir llegir-se el llibre del Colin Clark i és dir The Conditions of Economic Progress i dir, escolti'm, el progrés passa de l'agricultura a la indústria, de l'indústria als serveis. I dir, home, com que ara aquest model no va bé, doncs anem cap enrere, tornem a l'agricultura. A mi em semblaria perfecte, perquè jo sóc un pagès fracassat, però no crec que aquesta sigui, no sé què vol dir, li dic amb tota sinceritat. Intueixo que vol dir reforçar el que abans deia les polítiques d'oferta, és a dir, intentar doncs, el que ja fa temps s'està dient, incidir en els sectors doncs, de tecnologia més competitiva, on realment es pugui doncs, obtenir un valor afegit més remarcable, però és clar, canviar el model productiu no ho sé, jo tampoc en aquest moment voldria, a part d'haver citat aquest economista, tampoc voldria citar el Marx, perquè també podríem parlar de models productius. No sé què vol dir. No sé, suposo que vol dir home, intentar canviar la situació actual. El que passa que quan es fan aquestes manifestacions però no s'explica el seu contingut, doncs es deixen a tots plegats doncs una mica esturats. És possible que darrere això doncs, hi hagi unes idees molt suggestives i que el seu dia els coneixerem, però mentre no els coneixem, com l'he dit abans, jo no li puc dir res sobre aquest model productiu perquè no sé per on va. Bé, canviant d'assumpte, hi ha un cert grup d'economistes a Espanya que pensen que sense l'euro ens aniria millor. Escolti'ns, temporalment sí, és dir, si poguéssim, ara sí, ara no, naturalment que sí, però no, escolti, l'euro ha portat moltes avantatges a l'economia espanyola. D'acord que sense euro ara podrien devaluar, però fixin-se, els anglesos no estan a la Unió Monetària. Poden devaluar, poden fer senyoratge, és a dir, poden emetre moneda sense més ni més, i miri com estan. No és... Avui per avui no és una solució, amb independència de que tal com està aquest país, com més integrats i més posicionats estem a Europa, no només en termes econòmics, sinó en totes les seves vessants, molt millor. No crec, crec que no. A banda, la petita avantatge ocasional que ara tindríem per poder devaluar. Recordin que en Solxaga en qüestió d'un any i mig va devaluar 3 vegades i més o menys ens va treure d'aquella crisi, de les crisis de finals dels 80, començament dels 90, però tot i així aquelles devaluacions varen ser molt doloroses, molt doloroses. No crec que sense euro estiguéssim millor. La seva intervenció, vostè s'ha referit diverses vegades al tema de l'atur o de l'empleo i relacionat amb la producció. Però què li passa a l'economia espanyola que ni en els seus millors moments aconsegueix baixar del 10% d'atur? Bé, ja li he explicat, hi ha hispanoesclerosis. La idea de l'euroesclerosis va sortir fa uns 12 anys
quan una sèrie d'economistes varen intentar comparar en termes de mercats de treball l'economia americana i l'economia europea. I es van adonar que, com a conseqüència d'una cosa tan volguda i tan apreciada pels europeus com és l'estat del benestar, les rigideses de l'economia europea eren molt més fortes que les rigideses, si és que n'hi havia, de l'economia americana. I, en conseqüència, aquí, sistemàticament, les taxes d'atur anaven per damunt de les taxes d'atur americanes. I això en varen dir euroesclerosis. Doncs bé, dins de l'euroesclerosis hi ha una hispanoesclerosis, és a dir, les taxes d'atur de l'economia espanyola sistemàticament estan pel damunt de la mitjana de les taxes d'atur de l'economia europea, les quals al seu torn estan pel damunt de les taxes mitjanes d'atur de l'economia americana. Per què passa això? Doncs perquè s'han de fer reformes que habilitin, doncs, determinades, vaja, que anulin determinades rigideses i habilitin determinades flexibilitats, que són molt difícils de fer aquestes reformes. Bé, tots en són conscients. Sobretot quan el cicle polític dura 4 anys. I que s'han de posar d'acord treballadors i patronals i sindicats patronals. Escolta, és un problema d'adhesió. En el fons és un problema d'adhesió polític, és una reforma estructural important del país. I no és un tema només en el mercat de treball del que els acomiadaments siguin més barats, que segurament també ho és. És el problema només tan sols de la quantitat de la tipologia que hi ha de contractes de treball. Aquest dia en un manifest que van fer quants economistes sortia una referència de 47 modalitats de contractes de treball. Així és molt difícil, vull dir, estructurar una cosa homogènia. No sé si el nou model productiu que abans parlaven contempla aquestes possibilitats, potser sí. Per tant, la situació és que, passi el que passi, nosaltres continuem estant pel damunt dels demés amb evolució negativa de l'ocupació quan hi ha recessions i, en canvi, estarem en una situació relativament millor quan hi hagi expansions. Bé, s'interessaven per les seves idees en diferents punts de la reforma, de reformes que vostè ja ha fet menció d'ells i, per tant, no els mencionaré. Però sí un que no ha tocat. Què en pensa de l'energia nuclear? Escolti, m'he parlat de que les reformes estructurals afecten també el mercat de l'energia, que afecten també el mercat de l'energia. Nuclear. Jo, què em pregunta, si sóc partidari de l'energia nuclear? Doncs, escolti, sí. Sí, moderadament, condicionadament, i amb la mesura que altres països, doncs, apliquen aquest tipus de mesures. I, sobretot, perquè convé donar competitivitat al preu de l'energia. És veritat que històricament, doncs, jo vaig publicar uns llibres en què posava alguns reparts a les energies nuclears, però no els hi posava des del punt de vista de la discussió actual, sinó els hi posava des del punt de vista del seu emplaçament. A mi em semblava, en aquells moments, d'això feia molts anys, em semblava que era una cosa exagerada que el gruix de l'energia nuclear espanyola es concentrés a la província de Tarragona. Semblava que podien repartir una mica més, no? Però vaja, només no era una oposició a l'energia com a tal, sinó a la seva ubicació geogràfica, no? Per tant, jo crec que sí, crec que s'han, home, sense exagerar, però ho està fent, els alemans ho estan reconsiderant, ja no cal parlar del cas francès, Itàlia ho està, en fi, no cal exagerar en aquest punt. Jo crec que és una forma d'aconseguir una energia més barata, relativament competitiva, que té, òbviament, riscos, tot en té de riscos, però, és clar, per exemple, els que som d'Olot, vull dir, d'acord que a Espanya no hi ha centrals nuclears, però nosaltres els tenim a 150 quilòmetres de la costa del Pirineu, vull dir que no sé si explotessin el Pirineu ho impediria, em sembla que no, perquè va per sobre això, no? Però, per tant, home, jo crec que aquesta és una discussió, jo crec, més d'empecinament ideològic i doctrinal que no d'allò anàlisi seriós i rigorós de la realitat. La part de la crisi que s'atribueix al sistema financer o les coses que han passat al sistema financer han fet parlar moltes vegades de que hi ha que sortir d'aquesta crisi. Bé, és necessari per sortir de la crisi o tenia que ser conseqüència de sortir de la crisi un altre sistema financer, una altra regulació, això, diguéssim, en temes generals, i en el cas concret d'Espanya
la figura de les caixes com una figura típica del sistema financer, tot això ha de canviar molt poc? Home, el sistema financer és el que és. El sistema financer és un mecanisme que engalça l'estalvi i la inversió. A les economies reals, els que estalvien no són els que inverteixen, estalvien les famílies i inverteixen les empreses, i el sistema financer el que fa és connectar l'estalvi i l'inversió. Si no hi hagués sistema financer, els que inverteixen no sabrien on dipositar el seu estalvi, i les empreses que volen invertir més enllà dels seus recursos propis no sabrien on anar-los a buscar, a menys que fos domicili per domicili. El sistema financer, compost bàsicament per caixes, bancs i mercats financers, doncs fa que els que estalvin puguin portar aquest estalvi a aquests establiments i a aquestes institucions, i els que inverteixin puguin anar a aquests establiments i a aquestes institucions a buscar el diner, i per tant l'estalvi passa a l'inversió, i el sistema en global doncs obté una eficiència que d'altra manera doncs no es produiria. Per tant, el sistema financer en essència no es pot canviar. Per això la gran preocupació quan va començar la crisi per part de les autoritats econòmiques mundials i particularment de les americanes de mantenir el sistema financer, perquè sense sistema financer avui les economies no poden funcionar. No poden funcionar. Ara, que s'ha de canviar, home, sempre hi calen retocs. Que s'ha d'augmentar la regulació, és veritat. Que hi va haver falta de regulació amb els productes que es varen derivar de les subprimes i de les titulacions, és veritat, però no hi va haver regulació perquè eren productes nous. Tots els crèdits default swaps, tots els CDS i tots els CDOs eren realment productes nous. És veritat que determinades entitats de serveis d'inversió a Amèrica no estaven regulades com ho estan a Europa. Tot això és veritat, i segurament fa falta més regulació. Però és molt difícil trobar una regulació adient a nivell nacional quan el problema és global. Si no, davant d'un problema global, la regulació i la supervisió ha de ser global. I això, la setmana passada, que s'estava discutint a Europa, no s'ha encara aconseguit. Per tant, es fa molt difícil. Jo els hi podria posar exemples molt significatius. Per exemple, fa 3 setmanes, 4 setmanes, en què hi havia un excés de short sellings a la borsa espanyola, és a dir, ventes al descobert. Moltes ventes al descobert. Determinades entitats, alguns bancs d'aquí, després li parlaré de les caixes. Vull dir, què passa? Doncs gent es posava a la venda sense tenir les accions amb crèdit, amb préstec de valors. En el cas espanyol, el short selling, la venda al descobert, es pot fer si prèviament has demanat valors en préstec. És a dir, els has de tenir prèviament. No cal que siguin teus, algú te'ls pot deixar, però has de justificar que els tens, perquè si no, en el procés de liquidació no passa i et sancionen. Però, esclar, si resulta que els que deixen els préstecs de valors no són necessàriament les entitats espanyoles, sinó els fons d'inversió internacionals, i es deixen sense que els propis interessats en aquests fons sàpiguen que es deixen, i a més es deixen per 2 dies i després es tornen, i a la regulació d'aquests préstecs no es fa aquí, que es fa, per exemple, a Londres, que no hi ha supervisió espanyola i que el règim de supervisió allà és diferent, particularment, a més, per accions que cotitzen a la borsa espanyola. Vull dir, escolti'm, què farem aquí de regular les vendes en descobert si resulta, i ja fem de regular, però si resulta que per un altre costat ens ho estan saltant? És a dir, quan el fenomen, com els dic, és global, la regulació ha de ser global, perquè si no, a passar. Això va passar, ho vam veure fa uns dies, no? Hi havia determinats valors que era impensable que arribessin als nivells que varen arribar, i era com a conseqüència doncs de ventes sistemàtiques de valors que no estarien, d'operacions, estrictament d'operacions al descobert. Bé, les caixes, escolti'm, les caixes és un problema amb la mesura, clar, amb la mesura que són entitats una mica singulars, però escolti'm, aquí a Catalunya hi ha 10 caixes. Si vostè, em sembla a mi, pregunta amb els directius de les caixes si volen alguna reforma, vagin més bé o vagin més malament, els diran que no. Jo crec que un determinat estadi de felicitat és arribar a director general d'una caixa. Director president,
ara perquè els presidents ara ja els paguen també, ja tenen sou. Per tant, home, a mi em sembla que és una cosa que té... Clar, i d'altra banda, doncs què passa? Doncs que tampoc tenen, d'acord que poden guanyar menys que guanyaven fa un any, que les seves comptes d'explotació no són iguals, però tampoc tenen pèrdues significatives. I si alguna, el cas català, les arriba a tenir, doncs donada la situació política del moment ja s'habilitaran fons per poder-ho arreglar, com ha passat a Castilla-La Mancha. Ara, dit això, que des d'un punt de vista de racionalitat, modernitat i adequació a l'estructura financera internacional caldria una modificació del sistema de caixes d'estalvis, és evident. És evident. No només en termes de replantejar l'atomització a tot Espanya, naturalment, sinó també la seva capacitat financera i les seves actuacions dins de el que és l'ordre competitiu a nivell estrictament de regulació monetària, etc. Jo crec que sí, però vaja, jo tinc la impressió que de moment no hi haurà en aquest sentit, almenys en el nostre entorn, modificacions substantives. Una pregunta que hi ha ara molt relacionada amb la seva activitat actual, dic la seva activitat professional, no l'acadèmica, em refereixo. Quina influència té dintre de la Bolsa Espanyola el fet de que les principals empreses que cotitzen amb ella estiguin cotitzant també a altres mercats internacionals? No té massa importància, no. Les principals empreses, els blue chips espanyols que cotitzen a Euronext, a la Deutsche Börse o al mercat americà ICE, no tenen massa repercussió. No tenen massa repercussió. Entre altres coses perquè el gruix de la contratació avui per avui continua fent-se a Espanya i la cotització que es fa a Espanya és la que regeix a la resta dels mercats. No té massa importància. Ara la pregunta que li traslado és quasi de, no sé, d'assessor, bueno, perquè hi ha una persona que li demana què hi hauria que fer esperant el 2015 en bolsa, en fondos, en plans de pensions. Home, així és, per dir-ho gratuïtament, una cosa és dir-ho, com diu assessor, es diu un assessor gratuït és un assessor molt dolent. Però escolti'm, què s'ha de fer? Doncs, bueno, la riquesa d'una persona es composa de tres elements: diner, actius financers i actius físics, incloent-hi amb els actius físics els actius intel·lectuals i artístics. Escolti'm, què ha de fer? Doncs diversificar la seva fortuna, la seva riquesa, amb diner, actius financers i actius físics. Adéu, Anna. Actius financers, doncs n'ha de tenir, més o menys. I aquesta diversificació per on va avui? Doncs el meu criteri, a curt termini, per posar-se en aquells valors sòlids que té la certesa que continuaran repartint dividend i que en aquests moments han estat particularment perjudicats per unes abaixades estranyes, entre les quals hi ha els short sharings que abans parlava. Jo crec que no ho dic perquè tinc l'obligació de dir-ho, ho dic perquè ho sé, perquè em sembla que és així, però jo crec que en aquests moments, en aquesta diversificació patrimonial que els hi esmento, diner, actius financers, actius físics, intentar muntar amb les possibilitats de cadascú unes carteres, uns portfolios relativament allò conservadors en base al dividend i al preu actual, jo crec que és una oportunitat durant no aquests 6 anys que ens queden encara de patiment, sinó per tenir alegries molt abans d'aquests 6 anys. Bé, a vegades les respostes motiven preguntes, diguéssim així, urgents, però són bastant directes. La primera refereix a les caixes i li demanen si està d'acord o no amb el que va dir ahir el senyor Rajoy respecte a una possible fusió imminent de caixes catalanes. Bé, ja l'he dit abans, jo crec que
vull dir, no és, no. Les fusions poden donar doncs algunes sinergies, però també alguns contraefectes. Ara imagini's hipotèticament que es fusionés la Caixa i la Caixa de Catalunya, en el supòsit de salvar les dificultats institucionals de que una caixa és fundació privada i l'altra és fundació pública. Imagini's la duplicitat d'oficines, de treballadors. Jo crec que això crearia una certa ineficiència i la possibilitat de tenir una institució com la Caixa encara més forta, home, ja és prou forta, podria ser-ho més. I si a més resulta que alguna d'aquestes institucions té problema, vull dir, és possible que els aspectes negatius supassessin de llarg els aspectes positius. Per tant, jo crec que això és un procés que d'alguna manera s'haurà de fer. Ja l'he dit abans que des d'un punt de vista de racionalitat estrictament economicista, en un territori com Catalunya 10 caixes és molt, malgrat que dins de cada demarcació les caixes són petits reietons. Però jo crec que, home, el senyor Rajoy, aquest té un tema, no sé per què ho diu, perquè un tema que no, que més li dona al PP que les caixes estiguin juntes o separades, quan realment, home, aquí ara per ara sí que s'ha parlat d'algun problema en algunes caixes, però són, em sembla a mi, perfectament manejables avui per avui, fins i tot acudint al residual del que encara queda del fons de garantia de dipòsits. Escolti'm, jo crec que les manifestacions estan fetes en la perspectiva de l'eficàcia economicista i per tant des d'aquest punt de vista doncs, són perfectament raonables i són manifestacions a discutir. I per altra banda, jo crec que just amb aquesta discussió es poden arribar a solucions que tant poden abogar a favor d'una concentració en termes d'eficàcia i dimensió com mantenir durant una temporada més la situació actual, mantenint els interessos dels que ho volen mantenir-ho i també la relativa eficàcia que fins ara estan mantinguent aquest sistema. L'altra pregunta que ha arribat ara mateix és sobre l'euro. Ja ha quedat clar que vostè és partidari o pensa que estaríem pitjor fora de l'euro, però l'euro estaria millor sense Espanya? Ens pot treure de l'euro algú? Home, si no estéssim a les estadístiques europees, el promig de l'atur europeu milloraria, però en canvi el promig de la producció empitjoraria. Per tant, jo ho deixaria neutre, no? Ho deixaria neutre. Doncs l'última pregunta que tenim és, vostè creu que es podria legislar contra l'especulació, com diu l'article 47 de la Constitució? Home, ja està legislat, ja hi ha legislació en contra de l'especulació, és a dir, contra l'alteració del preu de les coses, ja hi ha legislació. Però escolti'm, què és l'especulació? Quina mena d'obsessió hi ha amb l'especulació? Si és una pràctica habitual a la vida des d'Adam i Eva fins avui? Pels economistes, especular vol dir un mecanisme que iguala el preu en el futur. Els preus de les coses, si les coses són les mateixes, han de ser els mateixos, perquè si no hi ha explotació, injustícia, desigualtat. Quan el preu d'una cosa a Barcelona, de la mateixa cosa a Barcelona, és més barat que la mateixa cosa a Madrid, què passa? Doncs que hi ha una concentració de compres a Barcelona i una concentració de vendes a Madrid, de tal manera que el preu de Madrid baixa i el de Barcelona puja i es posen iguals. Això se'n diu arbitratge. Bé, quan això passa però en termes de futur, amb el benentès que el futur és incert i el preu d'avui és més barat que el de demà, què passa? Doncs que la gent compra avui per vendre demà. El preu d'avui puja i el de demà baixa i els preus d'avui i de demà s'igualen. Això se'n diu especulació. La paraula especulació aplicada
el sentit de la persona desaprensiva que compra coses barates i els ven cares i els amaga. Bé, això té molts noms, especulador, estraperlista, gàngster, tot el que vostès vulguin. Però l'especulació en si mateixa, jo m'he trobat moltes vegades que em diuen, escolta, és que a la borsa vostès són uns especuladors. No, escolti'm, igual que els venedors de patates, igual especuladors que els venedors de patates o els venedors de sardines. Perquè el senyor que va a borsa, què vol? Vol comprar un valor pensant, en funció de la seva informació, que allò demà valdrà més, perquè seria ben estúpid que anés a comprar una cosa pensant que demà valdrà menys, no? I el que compra patates per revendre les patates els compra també pensant que allò que compra avui, les patates o les sardines, demà els vendrà una mica més cara, si no tampoc els compraria. Els compraria per ell i prou. Per tant, home, l'especulació s'ha de... Ja sé que popularment el terme té moltes, una connotació pejorativa i que es presta a associar especulació a negoci poc clar, negoci brut, a trampa. Però, home, estrictament, quan es tracta de regular l'especulació, vol dir que el que és estrictament especulació ja està regulada. I allò que s'entén per especulació, en el sentit que té connotacions pejoratives i implicacions delictives, doncs, home, també està regulat, el que passa que en aquest cas està regulat el Codi Penal i no la Constitució. Però l'especulació, en termes generals, jo entenc que està relativament regulada. El que passa és que determinades pràctiques convé reconduir-les, segurament. Però una cosa és reconduir determinades pràctiques i l'altra cosa és aferrar-se a que l'especulació és en si quelcom dolent. Se li ha de veure el contingut i on s'aplica. Molt bé, moltes gràcies. En Joaquim Serra, conseller del grup d'assistència sanitària, en nom de l'organització i els patrocinadors, tancarà l'acte, sisplau. Bé, moltes gràcies. En nom de Nova Economia Fòrum, Fòrum Europa i Tribuna Catalunya, i els seus patrocinadors, Red Elèctrica d'Espanya i Assistència Sanitària Col·legial, agrair efusivament al doctor Joan Hortalà que ens hagi acompanyat aquest dematí. I també voldria agrair al senyor Josep Piqué, a part de la seva gran calipàndria que porta avui, també ens hagi volgut acompanyar. I dir-li efusivament, agrair-li la lliçó magistral que ens ha donat, que com a conclusió que jo crec que podem treure tots els que hem estat aquí, que el senyor Joan Hortalà té les idees molt clares i la borsa de Barcelona està en molt bones mans. En nom de tots vostès, agrair-los la seva presència, desitjar-los que ens continuïn fent-nos acompanyar en aquest patrocini i invitar-los el proper dia 10, que tindrem aquí el conseller de Medi Ambient, senyor Francesc Baldassà. Que tinguin tots un molt bon dia. Gràcies. Gràcies.